Endavant. No, Àlex, en tot cas no la plantis, ja pujaré jo i et diré, t'indico on te va, vale? De moment no la plantis. Quina intensitat tens aquí? No he copiat bé, pots repetir, sisplau? Que ja pujaré jo a plantar-la. Vale, la tenim nosaltres, ens quedem per aquí per la zona. Vale, quina intensitat tens, Àlex? Ara hi deu haver 2 nuts. Sortida bona per la vale? Bona, Paco, bona. Vale. Paco, t'hi fixes, no? A Barlo que van paradets, ho veus, no? Sí. Ja, segurament ve l'excursió d'aquesta. Ja ho tinc tot preparat ja per fer-ho. Molt bé. No veig a l'Eric. Sotavent de la